professional, no? Sí. El Joventut ha estrenat la vitrina de trofeus i suma la primera copa de la seva història després de proclamar-se campió de la Lliga Catalana Femenina Challenge a Vic. Les balonines no van trobar rival en el Lima Horta i van dominar el partit des del salt inicial. La penya no va permetre cap mínima concessió i va arribar a tenir una renda de fins a 29 punts de marge abans del descans, contra un Lima completament desdibuixat a Vic. Els nous fitxatges verdinegres estan trobant el seu rol en l'equip i cada vegada es veu amb més confiança la pivota Alexis Johnson, que va anotar 18 punts, i també a Galamestres, que en va sumar 10. Un partit com avui s'ha vist, quan estem encertades, estem totes molt, molt actives, no?, i molt animades i contentes i juguem en equip i molt bé. Quan les coses en atac comencen a fallar una mica, llavors ja baixem una mica braços. Jo crec que hem de ser conscients de que hi haurà moments bons i moments dolents, però si seguim treballant sempre i sobretot en defensa, després les coses en atac acaben sortint. Intentant suplir certs dèficits que tenim amb altres equips, no? Hi ha equips amb molts pressupostos elevadíssims, i bueno, nosaltres d'una manera humil i treballant tot el que puguem i tirando de varios, per así decirlo, pues al final intentarem estar com sempre competint al màxim. A tot això hi hem de sumar el talent d'una Dominique Toussaint plenament recuperada de les molèsties, que va acabar amb 17 punts, i també els minuts per la júnior Vinyet Morató, que va tenir els seus moments per culpa de la petita lesió al turmell d'Alba Orois. A la segona part, les barcelonines van esperonar i van deixar la penya en 7 punts anotats al tercer període. La badalonina Nairín de la Torre va ser de les millors de les barcelonines, amb 8 punts. Però la reacció només va ser un miratge, ja que les de Jordi Vizcaíno van tornar a prémer l'accelerador per acabar guanyant de 15 i d'aquesta forma obtenir un títol que referma les aspiracions d'aquesta temporada. Tira com a mínim a ser millors que l'any passat, això està clar. És veritat que el club s'ha implicat moltíssim, que li està donant molta importància a la part femenina i a nosaltres ens agradaria doncs, fer un pas endavant en aquest sentit. Per tant, doncs, respondre amb la seva voluntat d'implicar-se tant doncs, amb això, amb estar en posicions bones. El destí ha volgut que Joventut i Lima Horta es tornin a veure les cares en la primera jornada de Lliga, que serà d'aquí a 2 setmanes, en un partit que s'ha endarrerit una setmana perquè aquest divendres les badalonines jugaran les semifinals de la Lliga Catalana contra el Cedis al pavelló de Fontejau. I realment, bueno, ara que els hi serveixi i el premi també de poder anar a jugar a la...